ens desqualifiquen com a dones perquè tenen por dels aires de canvi que portem amb les nostres idees, amb la nostra manera de fer. Moltes no anem arreglades com ells voldrien, sinó com nosaltres volem. I això els destarota, trenca la idea de la dona objecte en la política. Han vist que aixequem el puny i ensenyem les dents, somrient. I això els ha fet embogir. Trencar aquest silenci és una arma molt potent de les feministes. Ens empodera, si ho expliquem en públic, perquè altres dones doncs, puguin empoderar-se i fer el pas aquest, a intentar canviar les seves vides. És la feina que portem fent des de fa uns quants anys, que és que ningú se senti sola en els seus marrons. Jo em pregunto també si canviarem aquestes pràctiques, no? En el sentit, es canviaran els horaris de les assemblees i de les reunions que es porten a terme? Hi haurà espai també per les criatures? Per què els homes s'ho han muntat tot perquè els hi funcioni bé? Perquè el sistema està a favor seu, som nosaltres que hem de trencar-ho tot. Sí, el que voldríem nosaltres és governar-ho tot i que als llocs de decisió hi hagués més dones que homes, fins i tot. Però també penso que és molt important, des d'aquells que estan a les institucions, que facin polítiques per transformar la societat. La història depèn de qui l'escriu. Sembla que aquells que van fer el referèndum són només els líders dels partits i de les entitats, que eren homes. Però, en canvi, de la gent del carrer se sap que les dones van formar part del moviment de l'1 d'octubre. Per poder provocar aquests canvis, les dones han d'estar a primera línia. I arribar a primera línia i tenir un lloc de poder significa renunciar a moltes coses.